cementiri del Poble Nou és un cementiri monumental de Barcelona i està inclòs en una associació europea que és l'ASCE, que ha promogut una ruta europea de cementiris. Aquesta ruta, que està formada per 53 cementiris amb 39 ciutats, el que pretén és donar a conèixer aquest important patrimoni funerari que tenen aquests cementiris del segle XIX, que per tota Europa estan amb un patrimoni que ningú coneix. El cementiri del Poble Nou el primer que tindrà és un reconeixement europeu del seu patrimoni, perquè aquesta ruta ha estat reconeguda per el Consell d'Europa, igual que el Camino de Santiago o igual que la Ruta Francígena o la Ruta de l'Olivo. Llavors, clar, aquestes rutes van totes juntes, totes les ciutats treballen en red i llavors tenen una difusió a Europa enorme, de tal manera que, clar, el cementiri, per exemple, de Père Lachaise de París, doncs hi haurà informació del cementiri del Poble Nou de Barcelona. La gent que vingui al cementiri i que faci aquesta ruta, que indubtablement no és una ruta d'etapes, és una ruta que la gent anirà quan hi vagi, el que trobarà al cementiri és normalment la història de la ciutat. A veure, els cementiris són el gran dipositari de les històries de les ciutats. La gent que està enterrada, els arquitectes, els escultors, són les persones que van fer les ciutats. Llavors és una manera molt innovadora d'aprendre la història d'una ciutat a través dels personatges que la van fer.